Sí, ei. Bona tarda. Gràcies d'haver vingut. Aquesta primera jornada victoriana en seran tres a la Bon. Una que fem ara, l'inaugural, la segona, que és el 9 d'abril, i la tercera, que és el mes de maig, de memòria diria que és el 14. Ja n'anirem informant. De què es tracta? Es tracta de celebrar que l'obra de Caterina Albert Víctor Català torna a conviure amb els llibres vius i torna a estar disponible i torna a ser llegible. Ens trobem davant d'un cas molt, molt, molt particular a Catalunya, que és que una de les obres més importants d'aquesta literatura, una de les més fèrtils, sense cap mena de dubte, una de les més genials i una de les que més conflictes plantegen relacionats amb la societat on vivim, amb la nostra societat, estava completament descatalogada, oblidada i d'alguna manera desacreditada, perquè a partir del moment en què se celebra Solitud i en canvi no es reedita cap llibre de contes de Víctor Català, més que els drames rurals que són lectura obligatòria, el missatge que es va vehiculant és que al capdavall la resta de l'obra no té gaire interès. És una cosa que causa veritable estupefacció d'immergir-se en els contes de Víctor Català, en tots els contes de Víctor Català. És una dona que va començar a escriure com molts grans autors als 6-7 anys, però que va començar a publicar quan tenia la trentena i que no va deixar de publicar fins que tenia 80 anys. És mig segle de travessia d'una societat que durant aquest mig segle va viure convulsions de tota mena, revolucions i reaccions. I Víctor Català no és un cronista de la història, però en canvi és una persona sumament sensible a tot l'entorn que hi ha en una vida, en com aquesta vida va rebent tota mena d'impactes, de constrenyiments, d'estímuls que li venen del paisatge, de la família, de la casa, del poble, de la classe social, del gènere, de la voluntat de no pertànyer a un gènere, de no pertànyer a una classe social, de no pertànyer a un poble i de no pertànyer a una casa. És tot això. Des de Club Editor el que hem fet és agafar aquesta obra i reeditar-la gràcies a Blanca Llum Vidal, que és aquí a la primera fila. Ha estat una travessia fantàstica que ens ha emborratxat. A partir d'aquí calia trobar el lloc on convocar el públic i dir-li veniu a llegir-la i parlem-ne. I aquí ha començat una altra mena de travessia, no em faré llarga però és una cosa que tanmateix vull recalcar, una altra mena de travessia que els editors coneixen bé, que és anar d'institució pública en institució pública veient qui té ganes de jugar, qui té ganes de jugar aquest joc tan distret i tan interessant, que és agafar una obra i llegir-la, i llegir-la des dels nostres ulls d'aquí, d'ara. Bé, la nostra travessia per les institucions públiques, contràriament a la travessia a través de mig segle d'escriptura del Víctor Català, no va ser gens divertida. Ens vam trobar una cosa que sabem molt bé, però que cada vegada és una sorpresa, que és que totes aquelles administracions que figura que tenen una vocació d'interès públic, en realitat no la tenen. Molt bé. I en aquest sentit, som aquí, ben alegrement, perquè la Bon és aquella institució que ens ha obert la porta de bat a bat, i no només ens l'ha oberta de bat a bat perquè sigui la seva vocació d'acollir unes certes reflexions que giren entorn de la vida de les dones, sinó perquè la Marta Vergonyós és una lectora apassionada de Víctor Català. Per tant, és una cosa que passa per les complicitats de persona a persona que al capdavall són la salvació del món. Bé, per tant, la Bon, moltes gràcies. Tots sabeu que la Bon passa moments crítics, és a dir, que una de les coses que es poden dir, i que es poden dir literalment, és que si algú dubta de la funció que fa la Bon en aquesta ciutat, el cas de la Víctor Català és un exemple com un cabàs.
Què ha volgut fer la Bonnie i què ens ha proposat que d'altra banda coincideix completament amb el que creiem que ha de passar amb la literatura és traslladar-la fora d'ella mateixa. I avui tenim el privilegi de tenir la Najat El Hajmi, escriptora, i la Norma Falconi, activista, per parlar de la mateixa cosa des de dos punts de vista que en realitat estan completament lligats i que té a veure amb el que la Bon ha batejat d'aquesta manera realment encantadora, que és de minyones, migrades i blanquetes. I aquí jo ja cediré la paraula perquè són aquestes quatre dones que l'aprendran, però és un dels temes que crec molt importants de llegir els contes de la Víctor Català des del lloc on aquelles coses que explica han motivat l'existència d'un conte. Aquí les teniu. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Maria, i moltes gràcies al Club Editor en general i a la Blanca Llum Vidal per l'excel·lent feina que has fet i que heu fet. La Maria, quan ara a l'inici, estava dient una mica com és que, no, quan va arribar ella amb aquesta proposta, nosaltres la vam acollir de seguida per diferents raons. Una d'elles perquè, d'una banda, per el propi llegat històric d'aquest edifici, del projecte de l'Institut de Cultura i de la Bonmaison, sabíem, érem coneixedores d'un vincle, no? D'un vincle entre Francesca Bonmaison i Caterina Albert, i era una cosa que sempre estava pendent. D'altra banda, perquè tenim aquesta afiliació empordanesa, no? Jo, la Neus, altres de l'equip, i també sabíem que aquesta relació havia existit, era històrica i valia la pena revisitar-la i donar-la a conèixer. Dit això, també penso que és veritat que és imprescindible, absolutament urgent, revisitar la Víctor Català, la Caterina Albert, i a més penso que és molt interessant fer-ho des d'això que estem volent fer avui, que és revisitar-la però portar-la, no? Situar-la, o sigui, agafar els textos de la Caterina, agafar els seus contes des d'una perspectiva situada, i en aquest sentit jo penso que tenim a les convidades perfectes per fer-ho, no? Com són la Najat, la Norma i en aquest cas l'Isabel. Us explico una mica el per què pensàvem que amb elles i a través d'elles seria interessant revisitar aquests textos, uns textos en concret que, és veritat, abans de passar a parlar-ne, jo li donaré la paraula a una altra de les nostres còmplices, que és la Rosa Pou, que ens llegirà un petit fragment dels que ens ajudaran, ens seduiran, ens inspiraran per conversar al voltant d'aquests textos. La Rosa Pou, que és poeta, cantant i sobretot que té un accent empordanès per recitar els textos, que és una cosa molt important, un accent així dels voltants del Montgrí i de la riba del Ter, que pensàvem que era important. Passaríem a la lectura dels textos amb la Rosa i després continuem, si us sembla bé. Gràcies. Aquesta criadeta era una noia de bé. Mansoia com un anyell, amb el nas un caire de duro massa ensotat de l'arrel i unes ganes de treballar que ni fetes per mostra. Havia complert 16 anys i es veia que aquells 16 anys li durarien per la vida. Fora d'això, el més important que tenia aquella minyona era sa mare. Una mare viuda i pobra, que és com ésser dues vegades pobra o dues vegades viuda. Amb un vell tolit per destorbar-la, tres boques a tapar i mitja pesseta de jornal, llevat cabotes i dies festers. Aquesta dona, tipa de dur la creu tota sola, cridà a sa filla capítol de bona horeta i va parlar-li així. Escolta tu, encantada, i goita de posar-te a la memòria tot el que et diga. T'he llogat a ca la senyora pelegrina rectora i aquest vespre t'hi manaré. He dit que faries bondat i pobre de tu que em posis en un afront perquè ja estaries fresca. Ara t'ensenyaré els manaments que has de seguir i ten compte de fer-hi cap mancament. Primer, treballaràs fins que et caiguin les ungles o que li facis llàstima. Segon, estalviaràs l'oli com si anés a un salsitrell. Terç, menjaràs poc per no danyar-te el païdor i no castigar-li la butxaca. Quart,
la galejaràs sempre, com si fos Sant Roc el dia de la festa. Cinquè, no xerraràs res a ningú, com si una vespa t'hagués pessigat la llengua. Sisè, no t'embrutaràs la roba per no haver de gastar gaire sabó. Setè, t'aixecaràs ben de matí per no agafar peresa ni esquinçar llençols. Vuitè, no et queixaràs de cap mal fins que demanis l'extremunció. Novè, no et faràs dir cap cosa dues vegades perquè no et tinguin per sorda. I desè, quan te fiquis al llit, resaràs a la Déu Mancomant tan fort com si et sortissin ànimes. Aquests 10 manaments s'enclouen en dos: tenir contenta la mestressa i respectar la vara de la justícia. I li ensenyava el seu braç arborat com una massa guerrera, perquè si li trenques un plat, t'arrossego pels cabells. I si li dones un mal respost, t'escanyo. I si t'ha de despatxar, t'esquartero viva. Ara ja ho saps. La Pauleta queda espaumada, com si el cel li hagués caigut a la crestallina. Més tan fermament degueren estampar-se en son cervells els manaments, que no es tingués ment de que hagués mancat a un tan sols una vegada. Però sa mare, com si desitgés refrescar-li la memòria de tant en tant, compareixia al carrer mitjà i, guaitant amb aires de dictador cap on era la minyona, solia preguntar a la mestressa: «I bé, senyora Pelegrina, llaura dret aquesta bèstia?» «Dret com un fil, Paula», contestava la interpel·lada, somrient amb gravetat i encauant la barba en son saxons. «Té criança? Més que un que demana. És trencadella? Com un ametlló de clavadura. Menja massa? Lo que li fa menester, no vos escarrasseu, Paula, que per ara tot va com ha d'anar. És que si cal, ja sap que té la meva dreta per esquarterar-la, sí, ja ho tinc present». I la majordoma esclafia una rialleta de divertiment que li feia tremolar tot el sotabarba. Era l'expansió més grossa que mai se li hagués conegut. Ja ho crec que n'estava de contenta la senyora Pelegrina amb la Pauleta. No podia trobar-ne d'altra millor, ni cercant-la en fanal. Adjudicar? Li endreçava la casa, li feia la cuina, li rentava la roba, li cuidava una seixantena de conills, li fangava l'horta, li venia la fruita sobrera, l'ajudava a fer confitures i flors de carculles, a planxar, a canalar les estovalles de l'església i a pedassar la roba de casa. I tot això, i mirant-se-li els profits més que ella mateixa, per sis tristes pessetones cada mes. Gràcies, Rosa. Doncs amb això arrenquem, jo crec. A explicar-vos, us deia abans, la idea de tenir aquí a la Najat El Hajmi, que és una escriptora catalana que admirem profundament, s'ha de dir, i que penso que, a més en aquest cas, amb aquest postfaci, no?, que vas fer aquí just en aquest tercer volum de Tots els contes, crec que la Najat una de les coses que sí que aporta, que és important, és que ens diu i ens recalca molt bé que l'obra de la Victòria és universal, no? L'universalitzes des de la teva pròpia perspectiva i en seguirem parlant. La Norma Falcone, activista de llarg recorregut amb tot el que té a veure amb el reivindicar i reclamar els drets de les persones sense papers, de les persones migrades, i actualment una de les fundadores del Sindicat de Treballadores de la Llar i profundament implicada en intentar aconseguir el ple reconeixement dels drets de les treballadores de la llar i de les cures. Suposo que no cal que digui per què pensàvem que era important que la Norma estigui aquí. Jo crec que ella ens ajudarà més que cap altre a portar aquest text a dia d'avui i a saber aquestes tensions que circulen al voltant del treball de la llar i de les cures, com s'estan donant avui en dia. I l'Isabel Segura, estimada i volguda historiadora especialitzada en història de les dones, no?, i en història feminista, jo crec que a l'Isabel li hem plantejat que sigués de totes les taules perquè pensàvem que era molt important. Plana un prejudici que jo crec que s'ha de dinamitar d'una vegada sobre la Caterina Albert, la Víctor Català, que té a veure amb aquest caràcter provincià de la seva obra, no?, com si fos una escriptora que, com que
no? O sigui, el seu context no és un context urbà, per dir-ho d'alguna manera, o de fàcil accés, ni la seva retòrica, ni els arquetips que travessa. Jo penso que és de justícia començar a explicar que justament aquest és un, no, no és una cosa que li ha d'anar en detriment, sinó a favor. No? Té aquesta capacitat de, doncs això, de posar-nos sobre la taula estereotips, arquetips que tenen a veure amb les dones d'aquell moment, però que molts tenen vigència contemporània, i desmuntar-los, no? I esberlar-los com ho han fet poques, i penso que revisitar-la és clau per això. En aquest sentit, és important que també que l'Isabel ens vagi donant la contextualització del moment en el que s'escriuen aquests textos, no? Jo crec que més o menys els drames rurals estan al voltant bueno, principis del 20, és més o menys el mateix moment que, per exemple, que Francesca Bonmesón inicia l'Institut de Cultura de la Dona, doncs més o menys en algun moment, no? Segurament ens servirà tenir aquest punt de situació històrica de què està passant, no? amb les dones en aquell moment. Si us sembla bé, començaríem ja amb això mateix que hem posat sobre la taula, no? Aquest atreviment que en alguns moments se li ha plantejat a la Víctor, a la Caterina, de aquest entrar només a la part obscura, no? O sigui, retreure-li perquè és tan dura la seva literatura, perquè és tan dura la seva escriptura. Podem parlar d'això, si voleu, i de com aquest atreviment justament el que ens permet és, a dia d'avui, saber i conèixer quines eren les dinàmiques, no? d'aquestes dinàmiques d'opressió, doncs, entre dones i no només, i com també o sigui, ataca, fa uns retrats dels arquetips masculins que també són brutals. No, no sé què en penseu d'això. Deixa't, si vols. Tens el... Ah, és veritat. No, jo volia dir que la qüestió de la duresa de la Víctor, que sempre es posa com un defecte, no? Com si fos, jo crec que és una virtut quan el món en el que has viscut i el món que t'ha tocat és dur, perquè que és dura la Víctor, doncs depèn de quin món estiguis vivint tu, no? I depèn de quina realitat t'hagi tocat viure. Jo, com a escriptora, m'ha sigut especialment útil la Víctor, o sigui, jo li agraeixo moltíssim, perquè quan creixes en un entorn que és realment molt dur i molt brutal amb les dones i en les relacions familiars i en les jerarquies a dintre de les famílies i també dintre d'aquests, no, aquest món rural que sembla que estiguis una mica més a la intempèrie de les injustícies, no? Creixes una mica amb la idea, com que se suposa que ara aquesta brutalitat ja no existeix, i tot, se suposa, amb la construcció aquesta tan de Hollywood que ens estem fent de la vida, creixes una mica amb un sentiment una mica de complexada, perquè penses que vens d'un món absolutament salvatge i que per tant aquest món no el pots explicar a ningú, perquè automàticament passaran a considerar-te una salvatge tu també, no? I a tota la teva família i a totes les persones que tu t'estimes, no? Llavors, clar, jo llegir la Víctor és veure que aquesta brutalitat no és només característica d'un lloc concret com el lloc d'on te vinc jo, que és el Rif, que per cert, a nivell de paisatge, jo la primera vegada que vaig anar a l'Empordà vaig dir, estic a casa, perquè no, de debò, el paisatge, el tipus de vegetació, inclús algunes persones són, no? Hi ha persones a l'Empordà molt, bueno, bastant morenetes, no? De fet. Sí, sí. És veritat, és que jo tinc una amiga que bueno, és més morena que jo, però que ja la coneix. I llavors, clar, el fet de llegir i veure que això també passa aquí i que també passa en un lloc que es diu d'ell mateix absolutament civilitzat i absolutament allunyat de tot aquest passat tan primitiu, a mi personalment com a escriptora m'ajuda primer a veure que no som tan diferents i per tant compartim realitats i que hi ha elements molt comuns i que a més estan presents en totes les literatures, no?
I d'altra banda, el que va ser més útil, perquè aquesta és una lectura que potser faig després, intentant analitzar el meu recorregut com a escriptora, jo crec que el que és més útil és veure com es pot plasmar la violència, la discriminació i el patiment que viuen les dones pel simple fet de ser dones. Que això ja no és tan habitual, no? O sigui, veure reflectit a través de la narrativa tot de situacions que són de molta injustícia, però que a mi, per exemple, m'havien dit que no es podien explicar i que no es podien explicar més enllà de llindar de la porta de casa i que només es podien explicar en la intimitat. No és aquest silenci que s'imposa sobre sobre les dones i sobre les... que és el que fa que realment es perpetuïn aquestes situacions, no? No només la discriminació, la violència, no? El condemnar-te a un lloc allò de segona, absolutament, sinó a més imposar-te, o sigui, impedir-te que puguis donar cos a través de la paraula a aquell, el patiment que t'està generant el fet d'estar en aquest lloc dintre de la teva societat. No? I no és tan, és una cosa que ara pot semblar molt evident, no? Amb tot el moviment que tenim feminista i amb tot el recorregut que portem, però jo crec que començar a fer-ho, o sigui, començar a ser de la primera a posar paraules aquesta injustícia tan normalitzada, tan natural, que ve d'un ordre que ja es té per, no? Per una cosa de lo més normalitzada, no és tan fàcil. No? Llavors, les que hem hagut d'escriure després, crec que figures com la Víctor ens han obert les portes, perquè ens han començat a esquerdar aquesta llei del silenci. I quan s'ha esquerdat, jo crec que ja hi ha hagut, no té aturador, no? Llavors ja hem començat a dir tot el que... Sí, jo avui, quan estava pensant, pensava, és que penso que potser la Víctor és el Me Too de la Catalunya profunda del 20, no? O sigui, és una afirmació que m'ha vingut avui, de dir, és que és el Me Too de la Catalunya profunda del 20, perquè té aquesta característica que no és agradable d'entrar-hi, o sigui, el que llegeixes allà, llegeixes l'horror, no? I l'horror s'hi ha d'entrar, però ella ho va fer, i ho va dir, i ho explica amb una... I no sé si estaràs d'acord amb mi, com a escriptora, que entra a l'horror però ho fa amb una bellesa de llenguatge, no? O sigui, ens explica l'horror però el narra amb una capacitat de descripció i de riquesa de llenguatge que ho fa des de la bellesa. No? És que jo crec que són dues coses com indissociables, no? O sigui, el que explica i la forma en què ho explica. A vegades tendim a pensar que les coses es poden explicar de qualsevol manera i no, si la Víctor ens parlés amb una altra, bueno, una altra llengua diferent, vull dir, amb un altre registre diferent, amb altres característiques, jo no sé si la... Però jo estava pensant que el conte aquest que s'ha llegit el fragment, ostres, és que donaria per fer una novel·la, no? Donaria per... Però no sé si portar la Víctor a la llengua actual tindria cap sentit, no? O sigui, tindria cap... Perquè la forma és molt important, i la forma és molt important jo crec per una altra qüestió, que no ho sé, si és que estic fent una lectura massa particular meva, però jo crec que aquestes primeres figures que van començar, no són les primeres que van començar a escriure, evidentment, en català, però penso en figures anteriors com una Rosalía de Castro, no? Quan comences a recuperar una llengua que ha estat durant molt de temps bueno, no explicant segons quines coses i no tenint totes les... no? És com una, has de generar una llengua nova perquè estàs fent referència a un món que no ha estat descrit, no? Que no ha estat escrit. No? I llavors jo crec que bueno, ella... Crec que això va fer una tasca importantíssima de recollir el pols, el batec de la llengua parlada. I amb això jo m'hi sento molt identificada, perquè hi ha una manera hi ha una manera diferent d'encarar el relat, no? El que vols narrar,
quan... No, jo la veig molt oral, la Víctor, eh? No sé, no, vaig, no pas viscut en aquesta època ni a l'Empordà, però la veig, la forma en què té de les imatges que busca, no? Tot això a mi m'és molt familiar, perquè és la manera en què les dones del meu poble, que no han tingut cap mena de possibilitat d'escriure i que només s'han expressat de manera oral, són els recursos que fan servir elles també, no? I ara em direu quina heretgia, no? Comparar la Víctor amb les dones de la meva família, però hi ha una ressonància que té a veure amb aquesta... Però ja dic, no? Una Rosalía de Castro també dona aquesta impressió, no? A un altre nivell. Eh? Sí, hi ha una ressonància, jo crec, d'aquesta cultura oral que es transmet, no? De generació. O sigui, jo llegeixo la Víctor i sento les meves àvies i les seves lleteries, o sigui, això és el que però és de les dones, a més a de més. Les dones, de la genealogia de les dones, és veritat. I tornant al manament, no? Norma, este mandamiento, no? Aquest manament del context i al voltant del treball domèstic i de les cures, portat al territori actual, segurament és un manament no escrit i un currículum ocult de moltes de les companyes del Sindicat de Treballadores de la Llar, no? A dia d'avui. O sigui, què hi ha que tu pensis que és diferent o què hi ha que és exactament igual? Bueno, yo creo que hay varias lecturas, ¿no? Pero esto de los 10 mandamientos sí me dejó muy golpeada, porque dije, bueno, pues en esta historia es la madre la que hizo los 10 mandamientos, la hija que tiene que ser sumisa, trabajadora, 24 horas, pero ahora, en este momento actual, las trabajadoras del hogar, quien les da los 10 mandamientos son sus empleadoras, y también la normativa, también la ley de extranjería, porque tenemos que ser sumisa, trabajando con ese eterno favor, entre cometas, de que te voy a hacer los papeles, de que te voy a subir el sueldo, de que podrás traer a tus hijos. Y entonces, para mí sí que me dije, tanto tiempo ha pasado y seguimos practicando lo mismo, o sea, no ha cambiado nada, es que estamos en el siglo XXI, pero seguimos siendo las esclavas del siglo XXI. En el trabajo del hogar y el cuidado no ha cambiado nada. Y entonces yo creo que ni la ONU, ni la OIT, ni Sánchez, ni nadie se preocupa en verdad por la cuestión de cambiar este círculo vicioso que es el cuidado sobre el cuidado, ¿no? O explotando a la que cuida y no dando ni siquiera ninguna oportunidad para que la mujer pueda tomar decisiones y poderse transformar. Yo me quedé espantada porque cómo termina la historia es horrible. Es horrible porque la pobre trabajando para otra, pues para la jefa, ¿no? Y le hace una mala jugada, que es lo mismo que nos hacen a nosotros en las casas, ¿no? Sí, sí. Y cuando se sufre el acoso laboral, cuando se sufre el acoso sexual en los hogares, ¿no? Cuando dicen que no te pueden dar permiso porque el nene no, tiene que estar ahí en la casa y alguien lo tiene que cuidar, entonces no puede ser la madre que es dirigente política o es ejecutiva o es funcionaria y entonces tiene que ser la trabajadora del hogar la que tenga que asumir todo ese tiempo en cuidar a los demás y no ver ni por sus hijos, que esa ya es otra historia también, sino algún trámite que ella tiene que hacer para ella misma. Es decir, jamás hay tiempo para las trabajadoras del hogar. Y nosotros decimos trabajadoras del hogar y no empleada doméstica, porque como dice Isabel Escobar, se domestica a los animales, las personas no tenemos que ser domesticadas. Entonces, eliminemos ese de doméstica y cuando vamos a muchas reuniones, siempre lo estamos planteando, porque la mayoría de nuestras compañeras del empleo del hogar se siguen llamando trabajadoras domésticas, aunque dicen muchas veces algunas no somos domesticadas, pero solamente el hecho de utilizar la palabra doméstica ya pone a la mujer trabajadora en otro sitio, en un trabajo no reconocido, en un trabajo no valorado, y así
así estamos como estamos en pleno siglo XXI. O sea, que ese mandato es contemporáneo, ¿no? O sea, es actual. I Isabel, situa'ns una mica... Com ens situaries tu? Jo, a mi m'ha fet molta gràcia aquesta imatge que heu posat. Aquesta imatge, hem precipitat una relació. Però jo crec que és versemblant i a més jo crec que en més d'una ocasió es deuria produir aquest... La Francesca Bonmaison prenent-se una xocolata o un té i la Víctor Català... Totes dues riuen, en tot cas. I a més, sí, exactament. És un riure no de postal, perquè el riure de la Caterina no té... És fantàstic. Jo volia, justament, a partir d'aquesta imatge, també posar-les en relació. Com sabeu, la Francesca Bonmaison és impulsora de la Biblioteca Popular de la Dona, el 1909, que és la primera biblioteca pública de dones de tota Europa. I en aquells anys, en el 1909, la Caterina Albert ja és una autora coneguda. En el 1917, la Caterina Albert fa, diguem-ne, és la presidenta dels Jocs Florals de Barcelona. I en aquell solemne i pompós acte de presidir els Jocs Florals, no com a reina, sinó com a presidenta, diu: l'Institut de Cultura i Biblioteca Popular per la Dona, obra ja definida i ferma, infantada per una voluntat segura i dreturera, viril pel sentit de coordinació i per la perfídia de l'esforç, obra destinada a donar llargs i saborosos fruits per la complexitat i quantitat d'ensenyances que abraci, per la manera d'abraçar-les i, sobretot, per la catalanitat que íntimament la informa, per la concordança, talvolta filla més que del càlcul, d'una inspirada intuïció que guarda amb les necessitats essencials i amb les condicions particulars de la nostra dona en el present moment històric. Fa referència, òbviament, a la, diguem-ne, la Francesca Bonmaison i a les dones que amb ella participaven en la creació d'aquesta biblioteca. Però en la continuació del discurs, que crec que és molt poc conegut, en el discurs que va fer, crec, potser el coneixeu, em va sorprendre molt perquè d'alguna manera fa una afirmació i és definir-se com a feminista. No ben bé ella, però sí recolzar el moviment feminista. 1917. Una altra nebulosa concretant-se. Una altra... Us avorreixo si vaig llegir? No, seré breu, eh? Però a mi és un text que em va... No me l'esperava. Una altra nebulosa concretant-se, un altre senyal de resurrecció, és la despertar de la dona. El moviment femení que aquí s'observa. I dic femení, i no feminista. Per destriar sa orientació del caràcter general que assoleix aquest moviment van d'allà de nostres fronteres. Perquè diu que ella no... És a dir, del verdader feminisme. Perquè el problema feminista, com el problema obrer, és de viva actualitat arreu d'aquest món, que abans de la guerra dèiem món civilitzat. I així com el passat segle restituïa l'home sa veritable dignitat humana, és d'esperar que el segle actual, al plantejar resoltament els problemes de la dona i de l'obrer, duga en potència la solució d'aquests problemes. Va bellugant-se entre dos. Aquí estic, escolteu-me, si vos plau. He de confessar que sabeu, pren sovint, vivors d'exigència, esprós de protesta, fa referència al moviment feminista, i sobretot sol dur una empremta de violenta oposició, d'atac al tirà, a la bèstia negra, a l'home. Dir sufragista es caracteritza quelcom grotescament accentuat en extravagància i en estridència. Es personifica una caricatura i no hi ha que la rons diga que en lo fons de la qüestió que tant sostenen aquelles estranyes màrtirs de l'ideal no hi ha més una santa, una pura aspiració d'estreta justícia. La defensa es posat intensitat. La defensa, que ara ve la frase rotunda, la defensa sagrada del més elemental de tots els drets,
El dret a la vida completa, així física com conscient, així privada com pública, així individual com col·lectiva. No dic res més, són les paraules de la Caterina Albert. I sort que no era feminista, no? Exacte. Clar, clar, perquè han d'anar jugant, diguem-ne, no? També amb aquest sí. Doble joc. No, no, jo no sóc feminista. O definim el verdader feminisme, però clar, al final és molt contundent amb la reivindicació, el dret a la vida, a parlar. Jo no sé d'on te ve aquesta demonització de la paraula, perquè a vegades estàs dient el que, tot el que estàs dient és feminista, però la paraula en algun moment es devia produir un no sé... Un... A principis de segles hi ha l'intent de definir ella i d'altres escriptores com la Dolors Monserdà, que també parla del tema de la migració de camp a ciutat i del tema del treball domèstic i de l'assetjament sexual en la feina de treball domèstic. Domèstic no, que no? De l'hogar. Hòstia, com ho diem en català? De la llar. És veritat. Perdona. Hi ha un debat intensíssim a principis de segle entre corrents que es defineixen clarament com a feministes i per part de certs sectors de definir el verdader feminisme. I aquest verdader feminisme entra en... és definir un nou model de feminitat per part d'un cert sector de dones. Però vol dir també, clar, és dual, és una posició molt dual, perquè alhora revistes com Feminal, en aquells anys dirigida per Carme Carr, està donant informació pràcticament en cada número de què fan les sufragistes. És a dir, és tot un debat que hi ha a l'època. Però jo crec que es defineix clarament com a feminista quan parla del dret a la vida. Però s'han de justificar en l'entorn. Jo crec que és més una justificació en l'entorn que es belluguen, per no espantar, entre cometes, sí. Que no pas un sentiment de que no són feministes. No, jo crec que és com una estratègia, no? Per anar dissimulant que ets feminista, sí. Però en realitat anar-ho sent, no? Sí. I em recordo el personatge de la... Bueno, de la com es diu? La mestressa d'aquesta noia, d'aquesta jove, si no recordo el nom. Que també és un personatge, clar, que no el relacionem tant amb la, bueno, amb aquesta submissió, sí. Perquè no és la... Però que és un personatge que també és interessant perquè al començament del conte és una desclassada cap amunt, no? És una dona que no s'espera que ocupi el lloc que acaba ocupant i de cop i volta tot el poble s'omple de xafarderies i de sospites i de veure què ha fet per acabar quedant-se amb tot això, no? Que no li pertanyia. I com la dona que es desclassa cap amunt és posada en dubte si alguna cosa has d'haver fet i no gaire honrada. No? Mm-hmm. No pot ser que si... La senyora Pellegrina, no? Això. Però jo crec que la qüestió de classe està molt, molt present en aquest conte, no? Perquè el que demostra el conte és que perquè hi ha tots els elements, no? Però perquè hi hagi patriarcat no es necessita un patriarca, no cal. O sigui, pot funcionar perfectament perquè si l'engranatge és el del patriarcat i perquè hi hagi diguéssim, el domini d'una classe sobre una altra, no cal que es vegi molt les diferències de l'estatut social, perquè en el moment en què aquesta dona puja de classe social perquè ha obtingut aquesta casa, doncs hi ha aquests dos. És que sembla que en els pobles no es vegi tan clar, no? Però hi ha un classisme molt, molt acusat, perquè no està tan definit, però clar, el fet de que aquesta noia pugui estar treballant en aquestes condicions és perquè, tal com diu la frase que m'encanta, la mare és viuda i pobra, que és com ser dues vegades viuda, dues vegades pobra. No? O sigui, aquesta situació de necessitat i de vulnerabilitat fa que existeixin els mecanismes per esclavitzar, no? Perquè és un règim d'esclavatge aquest, no és res més.
I és el present, sí. O sigui, és el present. Les temporeres de Huelva és el que estan vivint, o sigui, no és, és la seva condició fràgil com a immigrants que no tenen res més a què agafar-se i que a més, si no es porten bé, no les tornaran a cridar per la propera collita de la maduixa i que a més les agafen amb càrregues familiars expressament perquè no tinguin la temptació de quedar-se al país i per tant són seleccionades en funció de la seva, o sigui, de les seves mancances, no? Perquè així són més fàcilment esclavitzables, no? És terrorífic i és un sistema legal, vull dir, està... Sí, sí. O sigui, llavors es veu molt això. Sí, una cosa en la que segurament és, penso que és bastant brillant la Victòria és en explicar-nos que aquest patriarcat no depèn del patriarca, no? Ella tota l'estona col·loca molt bé, o crec que descriu molt bé com la comunitat està pendent, no? De què passarà, què no passarà, què ha fet, què no ha fet ella, com regula, no? Com circula, com aquest sistema de violències, no? És completament estructural i ella explica, no? Crec que ho descriu molt bé tota l'estona, no? Aquest ull posat sobre les dones i quines seran les seves actituds, què faran, què no faran, no? No, això hi ha una antropòloga que molts anys més tard, estudiant la Cabília, té un llibre fantàstic que es diu, està en castellà, Les madres contra les mujeres, i és com dintre d'aquesta estructura patriarcal, que a vegades es diu, no? Tu llegeixes la descripció d'aquesta dona, la que mana, i diries, oi, un matriarcat, no? Perquè... No és un matriarcat. I a mi també m'ho han dit de les dones al Marroc, no? Aquestes dones que més fan por, no? Allò, tenen una certa corpulència i un poder dintre de les famílies i dius no és un matriarcat, és un patriarcat en el qual la dona ha anat adquirint poder a mida que s'ha anat fent gran i que educa educa les dones, la resta de les dones en aquesta submissió i a més ella exerceix el poder patriarcal a sobre d'aquestes dones, no? Aquesta, la Lacotte du Jardin ho explica molt bé, aquesta situació de les mares contra les filles, no? Com... Sí. I després el fomentar també, ja és una altra història que no té a veure amb el conte, però fomentar també la rivalitat entre dones. És una manera molt efectiva de trencar els possibles llaços de solidaritat per fer un front comú i aconseguir que barallant-nos per una cosa molt petita el resultat sigui que continuem en el mateix sistema. Sí, en aquest sentit penso que en aquest cas la Caterina el que fa és posar, no, molt en evidència que aquest és el gran dispositiu del patriarcat. Sí. No? Sí. O sigui, aquesta competitivitat, aquest regular, o sigui, no aquí parlem, és on està el gran dispositiu. D'on estem parlant ara? Ja. D'on estem parlant, no? ¿A que no? Yo lo que quería también poner en el centro del análisis es el papel de la chica, es el mismo papel que tienen todas las trabajadoras del hogar que acaban de llegar acá, que no tienen vivienda, que no tienen familiares, no tienen amigos y que directamente llegan al nicho del cuidado. Y donde ellas tienen que, ellas se lo creen también, de que la empleadora les está haciendo un gran favor, que les está permitiendo sobrevivir, que les está dando casa y comida y que la explotación que demande de eso es la cuestión más normal. Entonces, hace poco nosotros estamos en contacto con las compañeras hondureñas, que es el último... Hondureñas y de El Salvador, que es el último grupo del proceso migratorio que está llegando de América Latina. Y ellas dicen, es que nosotros no nos podemos rebelar, porque me quedo sin trabajo, me quedo sin vivienda y me quedo en la calle. Y no estoy acostumbrada a vivir en la calle, porque no tengo ninguna otra opción. Y sin embargo, a pesar de que bueno, en esa época afortunadamente no la acusan a la chica de robar, pero acá en la actualidad cuando te quieren echar de una casa te dicen que has robado. Entonces, además de la soledad en que se encuentra esta persona, esta mujer, tiene que enfrentarse también a la denuncia legal ante la policía, que es otra violencia más
que tiene que asumir ese cuerpo frágil, ese cuerpo que no tiene ningún colchón subjetivo, de cariño, de amor, de familiares, y que se tiene que enfrentar sola. Entonces, por eso para nosotros el estar organizada es de vital importancia, porque es la única forma que tenemos las mujeres que venimos del Global Sur de podernos mantener en pie y tener una salida. La violencia también que plantea es no solamente con las chicas, sino el papel que le dan al hombre es el que lo hace todo muy bien, ¿no? La jugada está muy bien y el patriarcado está muy bien dibujado ahí, ¿ya? El hombre no tiene el protagonismo fundamental, sino que es la famosa peregrina, ¿no? La dueña de la casa, que habla este trozo que leyó la compañera. Y pero que es estilo Pepe esta señora. ¿Ya? Porque todo se lo gana con es astuta. Sí, con trampas, pues. Ella está en un pueblito. Yo conozco Torroya de Montgrí. A mí me encanta el Empordà. ¿Ah? Y claro, ahí no hacían las cosas fundamentales, tienes que ir a Girona. Entonces, claro, tenía la posibilidad para poder hacer todos sus enredos, ¿no? Y poder ser después la sujeta política y económica del pueblo. Entonces, y eso también se convierte a veces en las empleadoras de la casa. ¿Ya? Y lo que está ocurriendo ahora con los chavales no acompañados, ¿no? Cuando un chico del pueblo de Castelldefels dice, yo quiero vivir en mi pueblo, tranquilo. Eso significa que cómo nos ven a nosotras y a los chavales. Somos una invasión. Entonces yo creo que sí que a mí me gusta más decir su nombre de femenino, ¿no? La Caterina Albert. Lo plantea muy bien porque además hace una buena conjugación de los diferentes momentos. Y a mí me gusta Solitud también porque también es súper súper fuerte, tiene mucha caña y plantea muy bien la figura de la mujer. Qué desastre, ¿eh? Llevamos siglos sometidas. Sí, però un poc en la línia del que ara abans apuntaves, Norma, jo crec que ja en molts, i potser podem passar al següent text, no?, si voleu, però sempre deixa una porta, una finestra entreoberta pel simbòlic de la llibertat femenina, la llibertat de les dones, de l'entredones, quan la Norma deia és fonamental que ens recolzem entre nosaltres, no?, perquè l'aïllament és el que, tant en un text com en l'altre, potser, des del meu punt de vista, aquell balcó, aquella balconada oberta, simbolitza, no?, que la mare li diu quan tinguis aquesta casa la tapiaràs i ella segueix volent, o sigui, pensant que aquell és un lloc, no? Crec que com a metàfora és brillant. Conmou aquesta esperança de la noia, tot i sí, aquesta mena de... Aquesta esperança, jo crec que t'hi has d'aferrar, o sigui, no... I ho descriu molt bé, no? Qui fa aquesta metàfora o alegoria, m'atreviria a dir, no? I en el text següent passa el mateix, que no sé si la Rosa potser el pot llegir... Sí, entrem en la... Us sembla bé si entrem en la següent lectura? Abans no he dit que el primer fragment era de l'Amoreta d'en Piu i aquest és un fragment d'alt a baix. A tot temps de l'any que els veïns miressin cap a la casota solitària i veien el propietari, a l'avi Palau, assegut en l'opedrís del de fora, amb l'actitud hieràtica i la quietesa de colors egipci vora la porta d'un temple. Aquell vell gros i majestí, amb son nas de lloro i sa flonja sota barba, son ample ventrell saxoner i ses ungles corbes ribetades de negre, era un panxa contenta, que queixant-se de dolor a l'esquena tota sa vida, mai havia fet altra feina que parar-lo sol en la porta, amb aire tranquil i satisfet. Amb mànegues de camisa a l'estiu,
dins l'ample jaquetó de Borrell a l'hivern. Les calces amb davantal fins a sota l'aixella, les vetes del coll descordades, los elàstics desfets, una barretina musca, cavallera a la cuixa i les ulleres verdoses calades al mig del front. Allà s'hi passava hores i hores, amb sus dits llargs i corbs ficats en la capseta del rapè, o bé aguantant les faules d'Isop, un llibre de fulls arnats i plens de rovell, amb les tapes de pergamí recatadament cobertes amb una butlla vella. Tan prompte ensumant amb delecte beatífic la pols daurada del tabac, com tirant escopinyades a 10 pams lluny. Temps ha que se li havia mort la dona, una pobra animeta que havia passat l'opurgatori en vida. I ell vivia amb sus dos fills, en Quim, de 18 anys, i l'hereu de 22. Tot el que el pare tenia d'esquena dret, los minyons ho tenien de feiners i escarrassats, i se pot dir que de son únic esforç se sostenien béns i casa, colbatuts i endarrerits per molts i molts anys de mandra crònica. Amorrats a terra tot lo sant dia, així que retiraven, en lloc de reposar, conduïen l'aviram per l'endemà i bullien les sopes, tal com hauria pogut fer-ho una dona, sense que el vell, ensopit en la gandoleria, fos capaç de donar-los un bon cop de mà. Aquells dos minyons vivien com animalets, sense fer-se amb ningú, grunyint més que enraonant i esbravant l'ogenias a cops d'aixada o de destral, perquè tots dos eren rabiosos fins al darrer punt, i tot el que el vell havia tret de catxassut i mofeta, ells ho tragueren d'esquerps, ferèstecs i violents. A l'hereu, per lo foll, tothom li deia el verí. De petit, el senyor mestre l'havia tret d'estudi perquè feia cara a tot Déu, i escopia i mossegava i tirava coses a la seva ombra. I de grandassot, mai se servà un company, perquè de seguida hi partia peres. Ni podia jugar cartes a l'hostal que totes les partides no acabessin en una batussa encesa en què tot anava en l'aire. Les que d'ell s'acontaven, li havien donat mal nom entre les noies de la rodalia. Una vegada, per la festa major, va plantar enmig de la plaça un revés a una forastera que no volia sortir a ballar amb ell. I una altra vegada, que el van arrestar perquè deixar morta una criatura. No podent esbravar-se amb l'ovatlla que havia donat l'ordre, s'estirava els cabells i es mossegava els punys de ràbia davant de tothom, sense poder contenir-se. Sols per son pare, l'ovell egoista i sorneguer que l'explotava sense compassió, aquella terrible criatura era mansa com un cadell. Amb una llei de submissió esquerpa i concentrada de poltro salvatgí, domat per la mà destra del pamper. Més fora de son pare, ningú més havia pogut doblegar-li el geni. Per això la veïna de més a prop de casa seva, l'àvia Pastora, solia dir sempre: aquest noi s'haurà de quedar fadrí per la vida. Quina minyona que tingui seny si voldrà per allà amb un desgraciat que no és mestre de sa quimera. Pas cap del poble, ben segur. Però l'endemà al dematí, que era diumenge per més senyes, la porta de la casota s'esbatanà a sol i xent i sortiren de parella un home i una dona, tots empolainats, com si fos un festanyal. Aquell home i aquella dona eren l'oberí i una forastera. Ell, amb sabates de vedellet en comptes d'espardenya, i un bon vestit de llana negra estrenat de tot just, camisa com un alum, mocador de pita blava al coll i la barretina nova i vermelleta acalada com la cresta d'un gall. Se l'hauria pres per un altre, tan presumit i estirat. Aquí sí que el patriarca està descrit, no? Amb un gran luxe de detall i, i més després quan ella arriba, no? Hi ha la veïna que bueno, no saps on t'estàs posant, aquesta cosa de com no, aquesta entrada al patriarcat sense acabar de saber què t'espera i quan hi ets, doncs, tota la descripció que ve després. No? Com ho veieu això? Bueno, jo és un altre cop dic el mateix, però és un paisatge que em resulta molt familiar perquè, clar, diguéssim que encara que el patriarcat funcioni en un lloc, hi ha certs mecanismes que poden corregir-lo una mica o fer que almenys la brutalitat no sigui,
tan ferotge com en aquest conte, no? I quin és aquest mecanisme? Doncs el control de la família de la dona, no? O el control de la gent que coneix aquesta família i que, per tant, ni boja donaria matrimoni no? La filla amb aquest matrimoni, no? Però, clar, això vol dir conèixer les famílies, això vol dir saber que és l'altra cara del control social, no? O sigui, una mica... no, vull dir, conèixer quin és el tarannà dels fills d'aquesta casa, de l'altra casa, no? I per tant, perquè clar, amb la rapidesa amb què es decideixen els matrimonis, si no tens temps, diguéssim, d'anar coneguent el marit per decidir si realment vas a parar o no a aquesta casa, no? I com, diguéssim que és una decisió que has de prendre en molt poc temps, si és que la prens, perquè no sé fins a quin punt, no? la dona la pren, i en canvi és una decisió de per vida. Llavors, si vas a parar una casa amb aquest panorama, se t'acaba la vida, no? I això realment és una cosa que és molt habitual, no? Si no hi ha aquest coneixement, no? De saber com és aquesta casa, la reputació, no? La reputació és molt important a l'hora de donar matrimoni a la teva filla, perquè no... realment no, després no torna, no? És una cosa molt definitiva i una cosa que has de... I per tant, aquesta pobra, doncs, arriba i ella no sap el que li espera, però la resta del poble sí que ho sap, no? I com ho diuen, ai... I això és una situació que en entorns d'aquest tipus jo crec que és bastant habitual, no? Perquè... el matrimoni és un pas cap a la incertesa. Jo per això al meu poble les dones el que feien era resar, perquè si tu que és una bona casa, un bon marit i bueno, i ja està, no? I si no et toca, doncs passa el que passa aquí que la consumeixen, no? Pràcticament, o sigui, la van consumint fins que... Jo crec el retrat que fa en poques pàgines. No recordo exactament, d'aquesta violència contra les dones, jo crec que hi ha pocs retrats en literatura tan sí. Condensats, que és violència psicològica en un primer moment i després és violència física. Però t'apuntaves abans que sempre deixa una porta oberta, i en aquest cas és la veïna. I aquest punt jo crec que és interessant, és a dir, com d'alguna manera aquí és la veïna, és a dir, un personatge femení, per ella suposa l'acolliment en els moments pitjors i més terribles. És a dir, que hi ha una via també, mostra la via. Però crec que és una condensació del que és la violència exercida contra les dones en la institució familiar i marital, com hi ha poques. Per a mi... Esto de la familia siempre me ha complicado mucho, porque para mí es la herramienta básica del patriarcado. Y no sé si voy a decir algo que no le gusta a mucha gente, pero a mí siempre me ha parecido que nosotras las mujeres, cuando tenemos hijos y tenemos hijas, no educamos de igual manera al chico y a la chica. Reproducimos todos la formación, los valores de importancia hacia el chico y no hacia la chica. Entonces, yo veo lo que hacemos es seguir reproduciendo, o sea, este momento está escrito, ¿sí? Y sigue vigente, aunque en el mundo occidental tenemos, entre comillas, la libertad de escoger. Porque si, así como las chicas del Marroco dicen que quieren un marido guapo, inteligente, rico y que les quite toda la esta de trabajar, pues aquí en Europa es lo mismo, pero ¿y qué nos toca a veces? Nos toca
seguir trabajando, seguir en segundo plano, ¿no? Los niños lo cuidan las mujeres, tengas pelas o no las tengas, ¿no? La mujer siempre es la que tiene que asumir todas las tareas del hogar. Entonces, para mí, que yo he visto a muchas amigas y conocidas y mis vecinos y vecinas, yo veo que se reproduce así, pero como los 10 mandamientos, se reproduce igual la educación de los niños, la atención de los niños. La niña no puede gritar, el niño sí puede gritar, el niño puede patalear, la niña no puede patalear, ¿sabes? Entonces, y a mí siempre me ha horrorizado desde que llegué aquí eso que siempre decís, no se dice que es bien educado, dice, ni se porta bien. Cuando un niño no se mueve, no grita, ¿cómo se dice aquí? Cuando un niño pequeño más o medianito no hace mucha bulla, o está recién nacido y no llora mucho, aquí hay una palabra que siempre dicen... Tranquilo. Paradet. Exacto. Es muy tranquilo, sí. Es muy tranquilo, muy tranquila. Y bueno, a mí siempre me ha alucinado esa palabra, porque se supone que es un ser que viene a la vida, que quiere explorar el mundo, que quiere conocerlo, que quiere hacer también su propia intervención. Y eso de ese control que hay en la familia para no poder hacerlo, lo he visto en los niños, ¿no? En los niños en la escuela, porque he tenido una hija y he podido observar esto. Y en las familias, cuando una mujer trabajadora está cuidando a los niños, se les exige lo mismo, ¿no? Al niño le tienes que decir esto, a la niña esto. O sea, un proceso que uno que viene con otra cultura, con otra formación, se tiene que aplicarse mucho, aprender rapidísimo los 10 mandamientos de cómo tratar al niño y a la niña. Es decir, esta fase yo creo que está bien planteada, porque no ha habido ningún cambio sustancial en esa estructura patriarcal. Creo que ahí está el problema de que nos sigan matando, que ahí está el problema, porque estamos, sin darnos cuenta, estamos creando machos violentos. No digo a los que están aquí, digo en general a la sociedad, porque estamos reproduciendo lo que quieren, es la garantía del hombre sobre nosotras las mujeres. Y sin darnos cuenta, las mamás estamos haciendo ese papel. Yo creo que ahí hay que analizar, hay que buscar la fórmula de cómo cambiar nuestra estructura de formación hacia nuestros hijos, sobre todo. ¿Ya? Cuando a mí un hombre me dice, yo también soy feminista, y después, cuando el primer momento que me tiene que demostrar que es feminista, como en la mani, decíamos, los hombres a los laterales no se iban, eso es de ser feminista, tío. Te estamos diciendo, este espacio es de mujeres. Entonces, para mí son esas cosas, ¿no? Que de alguna manera los hombres siempre se imponen, de una manera a veces suave, sutil, no nos damos cuenta y decimos qué buenos chavales que son. Cuando no es así, sí, la estructura se mantiene y yo creo que es responsabilidad de nosotras las mujeres, como madres, como abuelas, tenemos que cambiar ese chip. Penseu que... I com a tietes també. Per mi, crec que al final d'aquest text, no, quan explica aquell desastre de la mula, no, és la mula la que s'emporta per davant, o sigui, és el final del patriarcat descrit amb una... s'emporta el nen per davant, però hi ha un moment on, quan explica les ferides d'en Verí, no, com ha quedat, d'ensangonat i com ha quedat de destrossat, i allà hi ha un punt on jo crec que la Caterina es permet una llicència de tot aquell nivell de violència que descriu al principi, no, que va caient sobre ella, i com efectivament, com diu la Norma, en aquest, o sigui, crec que en el relat es veu molt clarament quin és el preu per al fill en aquest cas, no, com tot es va, i aquesta, crec que el que és brillant és com descriu i adjectiva clarament com físicament, no? Ella com va degenerant, com pues, el seu fill també, i aquest final d'en Verí, en aquest cas, que és com el següent, no? L'hereu patriarca, que no? per exercir aquesta violència arriba un moment on la violència se l'emporta en ell, el pare, el nen, queda el germà, no? Sempre queda el germà que la fa fora ella, però hi ha alguna cosa per mi en aquesta
escena, en aquesta decisió del desenllaç, que té alguna cosa de catàrtica. O sigui, d'una banda et fa primer, no?, com entrar a assumir i anar interioritzant aquesta violència que realment la descriu tan bé que et poses, sents l'opressió, o sigui, la notes, la palpes, i després hi ha aquesta catarsi final, no?, que o sigui, diu, bueno, mira, al final això esclata d'aquesta manera. No? No, a mi el nen, la figura del nen, és brutal, no? Perquè jo crec que hi ha una idea al darrere que es repeteix en algun altre conte, que és com que la violència, aquesta violència tan salvatge sobre les dones, té conseqüències més enllà de les dones mateixes. És que si ella està tan erosionada per aquest maltracte quotidià, no és capaç de fer-se càrrec del seu fill, i no és capaç, i això és així, no? De manera que està mig per allà, bueno, un llombrí que es diu, vull dir, però hi ha un conte, no sé si és el Met de les Conques, que és també un home que ens el descriu des que és petit, fill i net de dues dones solterones, mal considerades, marginades completament, que també està completament deixat de la mà de Déu i va creixent, bueno, amb tota una sèrie de desgràcies que li passen, allò que demostra que com la marginalitat es pot anar heretant, no? I a més et perpetua en aquest estat de marginalitat, que no és només la persona que pateix aquesta violència, aquesta exclusió, la que paga, sinó també tot el que hi ha al seu voltant. No? Ella, al final, va repetint com una lletania que va dient tots morts, tots morts, tots morts. No? La veïna l'acull, no? I aquesta finestra entornada una vegada més de la veïna que l'acull, i ella va dient tots morts. És a dir, crec que el missatge és molt clar. O sigui, no? Aquest androcentrisme, aquest sistema patriarcal, tots morts, ens maten, se'ns emporten a ells. En sí, és cas, absurd, no? No és un sistema lògic, no? No té sentit. Bueno, no sé, no en té. A nivell, vull dir, d'això, no? De construir alguna cosa, de tenir cura dels més febles, de sostenir la vida, no té sentit. Tots morts els acaben. Potser, si us sembla, no sé si algú té ganes de fer alguna... Podríem obrir per si algú té ganes de fer alguna pregunta o algun comentari de les coses que han anat sortint. Us sembla bé? Hi ha alguna amb ganes de dir alguna cosa o d'afegir alguna cosa? O... No, eh? Clar, com que no hi ha la Víctor... No. Com que no hi ha la Víctor... Bueno, algun parent hi ha per aquí, però no el comprometrem. Doncs hi ha una cosa que, clar, en la línia d'això que crec que tota l'estona surt, no? Per exemple, en aquest cas, com podríem extrapolar aquests personatges en el context rural, no? Penso una mica Isabel en el mateix moment històric, no? Si no estem parlant del Montgrí, si Solitud no passa a Santa Caterina i passa a Montjuïc, no? o aquest conte, no parlem d'una noia, si estem parlant d'una, per exemple, no? Podríem parlar d'una minyona que ha vingut del camp, que ha vingut del poble a treballar a la ciutat, com podríem fer aquesta traslació? Com podríem imaginar quina seria la seva situació? No? Què hi ha de comú i en quin punt està connectat? No? Vols aquest? Et deixo aquest. Absolutament. Jo crec que ella el dibuixa en un món, bueno, l'Empordà, però això és també el que passa en el món urbà. Si apel·lem, per exemple, torno a repetir la Montserrat que explica tot aquest procés de migració de camp a ciutat i com és on havia també el treball, això de la llar, per cert, canvio de tema. No m'acaba d'agradar, perquè té unes connotacions de hogar dulce. En parlarem un altre dia. Però com en aquestes llars, les dones que treballen, acabades d'arribar d'una zona rural
catalana i que es posen a treballar com a primer punt, com a pont per després assolir altres feines, parla directament, ho he dit abans, de l'assetjament. Però tu agafes diaris de l'època i en va ple d'assassinats, es diguin o no es diguin, de violència contra les dones. I hi ha revistes, quan treballàvem fa 1000 anys amb la Marta i buidàvem revistes de dones des del 1845 fins al 1936. Per exemple, hi havia una revista que es deia, espera, va ser La Mujer y la Higiene, crec. Es deia La Mujer y la Higiene, 1906. Llavors, en aquesta revista hi havia un clam a favor de les... Era una revista de llevadores. A favor de les dones que practicaven avortaments. Per tant, és a dir, aquest és un tema que ja es planteja a principis de segle, però si tu vas mirant diaris o fins i tot els fulls volanders, els romanços de sang i fetge, s'explica la violència també, d'aquesta contundència de la violència domèstica i dels assassinats de dones en el... És a dir, no crec que hi hagi així. En l'essència, el patriarcat funciona en el món urbà i funciona en el món rural, és a dir, l'estructura familiar aquí potser, però jo crec que també en el món rural existeix, és a dir, hi ha un sector de dones que tenen, més enllà del treball a la llar, obren vies també en el que seria el treball a fàbriques. Però això no els dona més autonomia, ni moral, ni ètica, ni... sinó que segueixen, diguem-ne, immerses en aquesta estructura patriarcal que domina la societat, concretament barcelonina de l'època. No, però per exemple, Isabel, la Maria Verbal, és a dir, tota la immigració del camp a la ciutat als 50-60, o les pel·lícules de la Zafra, Lequies, Nòries i... no recordo com es diu el títol exacte, que parla precisament d'aquesta memòria de la immigració del camp andalús cap aquí, i llavors van descrivint la seva experiència, entre cometes, d'integració, és a dir, d'assumpció dels cànons de comportament aquí, i llavors l'agraïment. A mi una cosa que em preocupa molt és com, és extra Víctor Català ara, i en tot cas ja tornarem, extra Catalina Albert, és el tema de com s'esborra això. Ara hi ha tot un treball de gent del món del cinema i així és que intenten, estan recuperant documentalment i documentant aquestes experiències de les dones que van fer aquest trànsit migratori cap aquí i ho estan fent des de molts àmbits, no? Perquè hi ha hagut un oblit d'això. És a dir, la següent generació col·locada teòricament, la transició, totes a la universitat, tots a la universitat, etc, etc, aquí hi ha hagut un tap que sembla que no s'explica, no? I en canvi segueix pervivint, està en la història de les nostres famílies, de les nostres alumnes, de les nostres joves, dels nostres fills, etc. No? Llavors com això es tapa, no? Aquesta... i com d'alguna manera aquesta literatura, aquest tipus de relat queda inscrit, i amb això potser el que dius tu, Marta, de que queda inscrit una mica en el sot ferèstec, no? En el món rural, no? Semblava que en el món urbà, i com diu l'Isabel, o llegint La vida privada del Segarra, allà, vaja, i llegint a moltes d'altres, no? que és un tema que està molt present, però l'imaginari popular ha construït, ara per exemple les literatures sobre assassinats a pobles aïllats, no? Els tres tabuts blancs, tres tabuts verds, ai, blancs i negres, hi ha tota una literatura sobre el món rural també com un lloc especialment fosc, no? I és veritat que el món urbà sembla que hagi netejat aquesta història, no? En realitat és com una manera d'externalitzar un altre cop la violència cap a l'altre, no? Aquest altre abans era el pagès i ara és l'immigrant, no? I llavors sempre, saps? Vull dir,
Però aquest oblit que deies, aquesta desmemòria, jo crec que és deliberada. Sí, és deliberada perquè una mica el que explicava ella, no? Com quan arriben dones noves, que acabes d'arribar, que no tenen on agafar-se, i han d'assumir un nivell d'explotació, però al cap d'un temps es comencen a prendre molta consciència, comencen a no suportar la situació, perquè no pots suportar la situació durant molt de temps, i justament al moment en què prens consciència i estàs que no pots suportar, llavors te fan fora, no? I moltes vegades aquest fer fora vol dir substituir en segons quins àmbits de treball per població vinguda d'un altre lloc, no? Per exemple, les temporeres de Huelva, en un petit reportatge que vam fer l'altre dia, explicaven que no deixaven que hi entrés cap dona espanyola. O sigui, els havien dit, o sigui, que no. I per què? Diu, perquè nosaltres reivindiquem drets. Llavors, no volen algú que els reivindiqui els drets, no? O les càrniques d'Osona, per exemple, que van anar substituint per tongades. Primer hi havia, suposo, persones provenents de la resta de l'Estat o d'Osona mateix, dels pobles del voltant de Vic, que també, segons com, també són considerats estrangers. I en el moment en què hi va haver una consciència i una organització sindical, etc., substituït per marroquins, al cap d'un temps substituïts per penjabis, al cap d'un temps per subsaharians. I cada substitució hi ha un major nivell de precarització, fins que ara el nivell és d'esclavatge pur i dur. Que aquesta falta de memòria és molt important, perquè sembla que tot ens ho inventem ara, però és que crec que també passa amb el feminisme, no? que sembla que tot ho comencem ara de zero, i evidentment és la millor manera d'arribar no arribar gaire lluny, perquè clar, si no aprofites el que ja s'ha fet abans. No, yo lo que quería plantear es que cuando hablábamos de la familia, no tocamos el tema de cómo el mundo desarrollado, cómo coloca a la mujer migrada, en qué situación. O sea, según la ley de extranjería no tenemos derecho a tener familia. Y el proceso para una reagrupación familiar es terrorífico, es horrible, porque te ponen un montón de requisitos incansables. Y sobre todo son los tiempos. Nuestros tiempos son uno y los tiempos de la ley de extranjería son otros. Entonces es imposible que tú en verdad puedas recuperar a la familia. Y cuando estás trabajando en un hogar, es muy difícil que tú puedas vivir en familia, porque tienes que pagar a otra persona para que cuide de tus hijos, porque tú estás cuidando a los hijos de otra persona. O sea que hay una cadena de violencia completa, permanente, sistemática. Y para nosotros, por eso que cuando planteamos el derecho al padrón, es precisamente para que podamos reagrupar a los hijos. Porque lo transnacional no sirve, porque tu espíritu, tu cuerpo, tu carne y tu olor de madre no llega detrás del charco. Tus hijos te tienen que sentir, te tienen que tocar para poder saber que tú eres el referente, porque si no, esto se pierde. Eso se pierde, y cuando los chicos vienen acá, tú no eres mi madre, eres mi banco. Entonces, hay que recuperar, hay que volver a trabajar, pero aquí no hay ningún lugar donde, para recuperación de las familias, porque la familia no existe para la mujer inmigrada. Entonces, hay un problema aquí, que ahora tenemos familias monoparentales que también están excluidas. Entonces, por eso es que el feminismo, que se denomina racializado y decolonizador, está haciendo un planteamiento de una discusión que yo creo que el feminismo autóctono tiene que empezar a analizar, porque se está abriendo una brecha y la gente, con asustarse, no se soluciona el problema. ¿Ya? Tiene que poderse analizar cuáles son los puntos en contra, cuáles son los puntos que nos unen, porque si no formamos ese puente, esto va a crecer, porque las mujeres seguimos viniendo, las mujeres seguimos pariendo, ¿no? Pero las mujeres migradas quieren tener una identidad, queremos tener una identidad,
queremos tener una participación activa, social y política, que eso también es otro de los ejes del patriarcado. Solamente sirves para trabajar, pero no tienes derecho ni votar ni ser elegida. Entonces, es toda esa perversión de la ley de extranjería que casi nunca se plantea ni en los medios de comunicación ni en ninguna parte. Porque así como a la mujer autóctona tampoco le dan toda esa libertad y toda esa preponderancia, ¿no? La igualdad de salario, todo eso, ese decálogo que reclama el feminismo blanco con el nuestro, que es mucho más largo, porque tenemos que hacer un recorrido de mucho más atrás, ¿no? Nosotros no tenemos papeles, no tenemos trabajo digno, no tenemos un montón de cosas. Entonces eso hace que haya también esa situación de ruptura, ¿no? Y yo pienso que había que aprovechar que aquí en Cataluña hay escritoras que pueden poner sobre la mesa situaciones que son tan actuales como lo que hemos planteado esta tarde, para poder en verdad hacer un análisis a partir de aquí, cómo vamos a seguir trabajando las mujeres, cómo vamos a ir caminando las mujeres, si en verdad queremos empezar a derrocar el patriarcado. Porque por más que salgamos 500.000 a las calles, no lo vamos a derrocar, tenemos que derrocarlo con nuevas fórmulas, nuevas ideas, para que nosotros, en vez de pelearnos siempre entre nosotras, podamos hacer caminos, como dice la canción, ¿no? Hacer camino al andar. Mar, sí está. Creo que segur que la Caterina Albert, la Victoria, escriuria sobre les Kellys, les dones migrades, si no en tinc cap dubte, no? A dia d'avui. I per això pensem que és important rescatar-la, revisitar-la, i crec que en aquesta acció que estem fent hi ha també una acció de colonial, en el sentit d'aquest prejudici que parlàvem al principi, no? De la ciutat en relació amb el camp, no? De la urbs en relació a la província. Crec que rescatar-la ella i els seus escrits, no? I la força que tenen, i fer-ho avui té alguna cosa d'acció de colonial també, però això és una cosa que en parlaríem en un altre moment. Jo crec que ho deixarem aquí ja. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Ah, sí, ara us ho explicarem, us emplaçarem a les properes, però abans gràcies Isabel Segura, gràcies Norma Falconi, gràcies Najat El Hajmi, i un aplaudiment per elles, jo crec. Sí. Sigo. I segueixo amb els agraïments a la Rosa Pou, a la Maria Buigas, a la Blanca Llum Vidal també. Moltíssimes gràcies. I ara emplaçar-vos a les properes sessions de les jornades victorianes que... Digue-ho tu, Neus. 9 d'abril. El 9 d'abril tenim la ruta. 9 d'abril tenim la ruta. Explica-la. Si us va bé, no pot ser a la tarda, perquè l'Acadèmia de Bones Lletres tanca a les 3. La proposta és fer-ho al matí a les 11. Quedar directament a l'Acadèmia de Bones Lletres, carrer del Bisbe Caçador, és un carrer sense sortida. Si no, podem quedar a la plaça de Sant Just i Pastor. Impossible fer-ho per la tarda, perquè no treballen i no estaven en ànim ni en disposició d'obrir l'acadèmia. L'acadèmia, perquè com vèiem també amb una de les imatges, la Caterina és la primera dona acadèmica de l'Acadèmia de Bones Lletres i apareixia amb el medalló de l'acadèmia. Ullir la Caterina Albert, acadèmica de l'Acadèmia de Bones Lletres. És que hem d'anar amb una bossa de tomàquets a l'Acadèmia de Bones Lletres, és que és la pera. Clar. És fort, és fort. Això que deies al principi, Maria, de com no, aquesta absència... Quin dia és això? Això ho seguirem...
Ah, que potser no era la primera, fixa't tu, que fort. Bueno, en principi... Fora dels tomàquets. Bueno, això és una evidència més d'aquesta desautorització permanent, no? En aquest cas a la figura, jo crec, de la Caterina, de la Víctor, perquè si fos no sé quin homenot escriptor, segur que ens obririen a l'hora que... i farien un acte d'homenatge segur als 150 anys, no? Que és una mica el que... Clar. És el que deia la Maria a l'inici, no? Aquest desert de la voluntat institucional, de reconeixement. Bueno, l'hem d'analitzar amb... Clar, zero voluntat. Per això, o sigui, quan parlàvem abans d'aquesta sensació de que no tenim memòria, no? Que sembla que comencem de zero, memòria en tenim, penso que la Víctor és memòria nostra i per això hem de seguir recorrent a ella, no? Farem aquesta ruta amb l'Isabel, que ja veurem quan la fem, igual ens en sortim de que sigui a la tarda. Principi és a les 11 del matí, sí? El dia 9, t'està la Neus? Que... Vale, i la següent, el 14 de maig seguim amb una altra jornada també, en aquest cas hi haurà la Blanca Llum Vidal i la Beatriu Macià de Tamaia i parlarem al voltant de les violències, com explica aquesta resistència a les violències i aquesta voluntat d'escriure i de parlar des de la llibertat de les dones també a l'obra de la Víctor. Gràcies i seguim encaterinant-nos.